Vaig començar el viatge com a emprenedora el 2014 creant dues acadèmies, Estudies Fàcil i Oposites Fàcil. 2016, per poder fer front a la creixent demanda, vaig haver de llogar un pis, un espai, condicionar-lo, llicències, costos... Tot això em va fer veure que si volia créixer i tenir més impacte, necessitava transformar el model de negoci tradicional d'aquestes a un model online sense fronteres i amb una escalabilitat total aplicant alta tecnologia. A més, volia aconseguir una empresa sostenible, basada en l'economia circular. Des d'aleshores he anat creant projectes tecnològics per aconseguir-ho, però el més disruptiu i innovador fins al moment ha estat opositesfacil.cat, la primera plataforma e-learning amb intel·ligència artificial i machine learning que genera itineraris d'estudi personalitzats pels alumnes en funció de la seva evolució. Aquesta ens ha permès aconseguir aquest objectiu de tenir una empresa escalable gràcies a la innovació tecnològica i reduir al màxim els residus per ser més sostenibles. En només 9 mesos, i a més hem aconseguit reduir les emissions de CO2 Aquesta plataforma ens ha reportat molts beneficis en termes d'innovació i transformació digital. I a més també de beneficis a nivell de sostenibilitat. Com us deia, en 9 mesos hem reduït les emissions de CO2 gràcies a... Portem a terme també molts projectes socials, fem reforestació a través d'una ONG, col·laborem amb la Fundació Pasqual Maragall i estem directament alineats amb els ODS. Generem un gran impacte del nostre territori. Tenim la seu a la Peralta de Tarragona. Generem ocupació local. Donem treball de llarga durada a més de 10 persones. Apostem pel talent en cada contractació que fem. Donem suport als proveïdors locals. Ens involucrem en iniciatives de responsabilitat social locals. Participem en esdeveniments locals, gincames, concursos, un munt de coses. Generem un impacte molt positiu pel que fa al medi ambient, ja us ho he dit, i participem activament en organitzacions representatives i molt arrelades del nostre territori.